Hi havia una vegada una flor que s'estava morint perquè no trobava aigua. Va aparèixer un home amb una xiqueta que estava passejant pel camp. La xiqueta tenia una piruleta de maduixa i no es donaren compte que la flor s'estava morint. La flor es fica a caminar i a caminar, fins on estava l'home i la xiqueta, i els demana aigua. Li pregunta a l'home si tenia, i com li va dir que no, continua caminant fins a que es va trobar en una dona. Li pregunta si tenia aigua. La dona li va dir que tampoc tenia. La flor estava pensant que ningú li feia cas. I troba un cartell entre els arbres que diu: tingueu cura que hi ha un riu. La flor mira el cartell i va cap al riu, però no té aigua i plora. Plorant, plorant, li cauen 3 gotetes del cel. Aleshores comença a ploure i la flor es fica molt contenta.